Un bon tros de xocolata i un bocí de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa, la xocolata fa curt. Així el compte de l'abella mai no surt, però si no surt el compte, tant se val que res no hi ha com el pa i la xocolata per berenar. Pa amb oli i sucre, quina pensada per donar gust a la mainada. La llesca s'unta amb setrill, però molt de compte, que ja perill. Després del sucre ben escampat, que tot quedi ben impregnat. I apa, a menjar-se, que res no hi ha més agradable de mastegar. Els llibres. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acarícies i que el batec del teu pols vol dir que hi hagi l'estima, que no ocupa lloc ni pesa, t'abrigarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. Cosirem un núvol blanc amb un llamp i filets d'aigua i l'estendrem al terrat. Els ocells, morts de calor, vindran tots a refrescar-se al raconet ombrejat. El núvol, flonjo i llençol, remourem d'una bufada quan ja s'hagi post el sol i el llançarem cel amunt. En el capvespre serè, es balaran les gardènies i ens ompliran de perfum. Jo sóc una noia que no tinc mai por, ni sola ni amb colla, ni amb llum ni amb foscor. Ja ho sé que al meu poble tothom és vampir, el pobre i el noble, el rei i el faquir. Tots són rostres pàl·lids, més blancs que la llet, i els meus colors càlids dents llargues han fet. Molts d'ells se m'acosten, se'm volen cruspir, però el baf que s'emporten els fan desistir. Que l'arma més bona davant l'espantall és prendre a tota hora torrades amb ball. Una nit de lluna plena, al castell del meu besavi, sento veus d'ànima en pena que provenen d'un armari. Jo, que l'obro per calmar-me, i un llençol vell que es desplega, pren la forma d'un fantasma, surt i em diu: Mercès, col·lega! Per l'haver t'he descobert, és respecte del padrí. Fill del meu fillet, el besnet meu preferit. Fa 7 anys, quan era amb ell, vaig pegar que si em moria, m'enterressin al castell per si els ossos revivien. Però, padrí, on tens els ossos? I on vas amb aquesta roba? Me'ls van prendre els peixos grossos per portar-los a l'escola. Qui vol venir al Parc de les Feres? Tota l'escola pes hi anirà. Micos i mones de tota mena saltant i brincant sense parar. Tot elegant, l'amiga girafa, com una dama ens ve a saludar. Sempre en remor, el vell hipopòtam obre la boca com un calaix. En el seu clos, el rei de la selva, tot just badalla, fa tremolar. Maritambul l'altiu dromedari, sembla que enyori el sol africà. Corren les foques, llisquen a l'aigua, quina delícia saber nedar. Els elefants brandant les orelles, alçant la trompa per saludar. Tigres, panteres, osos i hienes, bramen i odoren, qui més podrà? Dintre les gàbies, totes les feres miren la gent i no ho veuen clar. Sembla que pensin que des de fora més d'un caldria fer-ne engabiar. M'he comprat un elefant, on el poso si és tan gran. A la cuina no, ni al corredor.
a l'escala cau, perquè és un babau. M'he comprat un elefant. On el poso si és tan gran? Al despatx tampoc, perquè és molt badoc. On el posaré que hi quedi bé? M'he comprat un elefant. On el poso si és tan gran? Dalt del meu terrat hi farà un forat. Si em toca al carrer, potser el perdré. M'he comprat un elefant. On el poso si és tan gran? Heus ací una oreneta, la primera. Ha arribat al poble, i l'home que treballa al camp, i la noia que passa pel pont, i fins aquells que en l'estretó de les firques han tingut la sort de veure una mica de cel. Han sabut la notícia. L'oreneta ha volat. Una mica indecisa, ram mateix de l'aigua del riu, s'ha enfilat pont amunt. Ha travessat xisclant el pla i s'ha perdut pels carrers en silenci. I la mestressa, que torna a comprar, ho ha dit als vetllets de l'escola. Aquests a les dones que renten en safareig públic. I elles ho han cridat a l'home que empeny un carretó pel carrer. I l'home ho ha repetit qui sap les vegades. I n'ha fet una cançó. Heus ací el ritme feixut de la roda. Heus ací que diu: la primavera ha arribat al poble. Diuen ser catalans, per menjar un pa amb tomàquet, un raig d'oli discret i una pols de sal si fa falta. Pa de pallès si pot ser, que és més sabrós que els altres, i un tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa. Diuen un tall de pernil, o jonganissa ben ampla, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, jonganissa de la plana, que si us uneixen això, tenim molta anomenada. Diuen tot el que he dit, i bons amics a la taula, per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana, i el menjar, si és compartit, resulta més saludable. On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble? On vas amb la vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble? On vas quan ja l'infant no pot jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquest cel clar i ets tu qui el robes? On vas amb les banderes? On vas amb avions? On vas? On vas? On vas amb els fusells? On vas amb els canons? On vas? On vas? Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país, fora, casa teva, i diries sí, en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera. Més bona, potser. Potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i llocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per llenya. Quan iries nu, perdut per la selva, podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber la lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries, per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.